Catalunya, defensar Catalunya, fer progressar Catalunya, lluitar pel seu futur, és una empresa col·lectiva? Sí, però és en primer lloc individual. Valorem, admirem i distingim el seu compromís al llarg del temps amb excel·lència, l'ètica i el civisme, resolent bé, molt bé, tots i cadascun dels seus reptes professionals i vitals. Vostès han fet pàtria i país, més pàtria i més país que molts discursos. La nació comença en el cor i en el compromís cívic de cadascú. No hi ha nació sense ciutadans ni sense societat. Vostès són un exemple també per a les generacions futures i per als moments d'incertesa que ens envolten. Quan hi ha dificultats, dubtes, por i inquietuds, és quan precisament calen més que mai actituds exemplars, com les seves, com els de tants altres. Catalunya i el seu govern els donen les gràcies. Gràcies a totes i a tots, en nom del país, per la seva constància i per la seva generositat. Molt bona tarda. Senyores i senyors, a continuació, la coral La Badalonense, dirigida per Andrea de Escalada, interpretarà l'himne nacional de Catalunya.
Tot seguit, els membres de la taula de presidència, juntament amb els guardonats amb les creus i plaques Sant Jordi 2010, se situaran dalt de l'escenari per realitzar la fotografia oficial de les creus i